Hem vingut aquí per conèixer les autèntiques xancletes. Volem saber si els resulta tan fàcil sacsejar la ploma a dalt de l'escenari com passar un càsting per televisió sense perruca i parlant amb les seves pròpies veus. Coneixerem el que hi ha darrere dels histriònics personatges del seu espectacle Multimèdies, una de cabaret esquizofrènic sense tabús. Així, la teva especialitat dins de l'empresa, quina és? Demanar tiquets. Jo demano tiquets a tothom. Tothom ha de justificar el que compra, el que no compra, el que fa, el que no fa, tot. Així, t'agrada muntar numerets. M'agrada muntar molts numerets, sobretot quan estava al seminari. De petit, qui et vestia, la teva mare o ho feies tu tot solet? Home, tenia l'ajuda de la Dida. La Dida sempre em va ajudar molt. Truqui'ns al programa. Ja saben que el telèfon que han de marcar és el 906 300 Bé, quina és la teva especialitat dins del grup? Dentro del grupo soy el peluquero y el estilista. Creus que paguem amb la cara? Creo que más que pagar con la cara, nos vendemos con la cara y podemos vender lo que queremos que la gente vea o lo que la gente compre. Esto es en tu vida cotidiana o a nivel espectáculo. Cuando te despiertas por la mañana, según cómo te pones y la cara que presentas al público, a la gente que te va a cruzar, eso es lo que la gente va a comprar y tú estás en control de vender lo que quieres vender. Sexo seguro siempre. I algun xiscle, suposo, en algun moment determinat, no? Ara s'ha de fer això! No he visto nada parecido a esto. Bé, digue'm, quina és la teva especialitat dins el grup? La meva especialitat és els crits. Els crits, gritos y demás gruñidos animales. El transformisme és una necessitat vital? Sí, hombre, yo esta pregunta se la tendría que hacer a bastantes políticos, policías, squatters y demás, gente de bien vivir, porque todo el mundo que lleva uniforme se trasviste. Bé, sí, explica'ns. Quina és la teva especialitat dins el grup? La meva especialitat és, com tothom sap, fer de noi dels encàrrecs. Vaig a buscar els entrepans, traclapols i poca cosa més. A vegades ordeno l'espai, les tauletes, que si volen paperet per maquillar-se i xorrades d'aquestes.
I tot això et ve de petit? Sí, ja ma mare m'ho va dir quan em va batejar, diu aquest, el chico d'encargo. Y ya me compraré una cinta para hacerme un lazo. Todos los galanes del pueblo me admirarán. Y de entre ellos, quizá encuentre un marido de mi gusto. ¡Una, dos y tres! ¡Amigas, hay que triunfarse! La fórmula de multimèdies comença per ser un espectacle frenèticament instintiu. La banda sonora conté una amalgama musical amb lo més irrisori dels 70 i 80, una miscel·lània de diàlegs cinematogràfics capciosos i tota una colla de gags promiscus que ballen a un ritme malintencionat. Siempre me traiciona la razón y me domina el corazón. No sé luchar contra el amor. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Y es por eso que mi alma llora. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre se repite esta misma historia. Ya no puedo más, ya no puedo más. Estoy harto de rodar como una noria. El Barça eliminat d'Europa ahir pel Paris Saint-Germain. L'escarni és l'especialitat d'aquests burletes que dominen el gest i el taló. Són llengües viperines que encoratgen 2 hores de rialles amb el kit més pèrfid. It was night and suddenly I felt like dancing. I took a cab to show me to the disco scene. De veras, no puedes figurarte lo feliz que soy. ¿Te he dicho ya que soy la mujer más feliz del mundo? ¿Por qué no te maquillas un poquito? ¿Por qué no te maquillas tú la polla? Eres mala, Muriel. Cielos. Si me espera el esteticien. Que sortiu prou riallers, us ho heu passat bé? Sí, muy bien, la verdad es que el espectáculo está muy bien en cuanto al vestuario, la interpretación de los actores es fantástica y la verdad es que hemos disfrutado muchísimo. A veure, Sandoval, què? Ja em sembla que t'he vist aquí 2 dies. 2 dies i a més els havia vist ja a Metro, a Llantiol, o sigui, pràcticament et podria fer l'espectacle perquè me'l sé de memòria. Sí, però quin vestidet et posaries, doncs? No, cap, perquè per talla comprenc que no m'entraria cap. A més, el meu és el desnudo natural integral. Bé, doncs em sembla que això només ho podem acabar amb un fort aplaudiment, perquè és així com s'acaben les coses ben fetes, les coses que valen la pena.